El Teatre Principal de Terrassa ha acollit sobre el seu escenari tot un espectacle de dansa física, intensa i orgànica de la mà de la companyia Càdia Ferox i Terrassa Arts Escèniques. Es tracta de Los Extranjeros, una producció vibrant amb danses urbanes, hip-hop i africanes, coreografiades per joves a Terrassa i de Lió. El projecte Los Extranjeros recull 5 relats que plasmen 5 ruptures ballades en un món en constant moviment, qüestionant-se el procés de resiliència, elevant els xocs, la força de resistència, la brutalitat, la quotidianitat, la bellesa dels moviments i els impulsos de confiança. La resiliència s'entrellaça entre la història íntima i les proves de la vida de cada ballarí i de cada ballarina. Una successió d'imatges on la paraula dona sentit al moviment i la música original aporta força, lleugeresa i esperança per a un reconeixement reconciliat.